Picalletres. P-I-C-A, espai, L-L-E-T-R-E-S. Aquesta és la mecànica d'un dels programes en català més longeus de la televisió local. Se celebra anualment i en ell hi participen alumnes de tercer de secundària de tota Catalunya. Amb la col·laboració de la xarxa local de comunicació i produccions audiovisuals Antàrtida, cada televisió local s'encarrega de desenvolupar una primera fase eliminatòria i posteriorment unes semifinals i una final en la qual s'escull el representant de la demarcació que disputa la gran final territorial. Aquests dies han començat les gravacions a TV Mataró per escollir el centre educatiu representant del Maresme. Els alumnes que hi participen, però, no és la primera eliminatòria que superen. Doncs els fem diverses sèries. Primer fem una per tota la classe, que no és eliminatòria, i a partir d'aquí cada vegada anem complicant més amb les llistats que habitualment tenim. I ells cada vegada, doncs això, encerten, continuen, i si fallen, doncs s'eliminen. Un cop seleccionats els representants, es preparen a consciència per tal d'intentar classificar el seu centre. Hi ha diverses tècniques i en alguna hi juguen un paper principal els familiars. Bueno, em pregunta la meva germana o qui sigui per practicar. Bueno, pues al col·le també una mica practiquem a vegades i a casa sempre els estic preguntant que em diguin paraules. Cada tant pues, demano a gent que em preguntin paraules i les lletrejo o llegir també aprens més vocabulari com s'escriuen les paraules. Bueno, jo bàsicament he estat a casa i he practicat amb la meva mare, he mirat alguns vídeos de temporades passades, tot això, i doncs crec que m'ha ajudat molt. Sobretot crec que és millor llegir i si pots practicar amb algú, doncs pues millor. Amb el pas del programa, la dificultat a l'hora de lletrejar paraules va augmentant. Les primeres són senzilles, però les del nivell 4 o 5 incorporen dièresis, accents, vocals neutres... Però quin tipus de mots són els més complicats pels concursants? Potser lletrejar els nivells 4 o 5, que tenen més dièresis i accents i bueno, més dificultats. A mi o la C trencada o la dièresi, sobretot. Per exemple, la C, que sempre dic C, o paraules amb doble S. Les dobles S, les paraules llargues, de quart i cinquè nivell, tot això. Sobretot les que tenen dièresi i les C trencades, per exemple. No confondre-les amb les dobles S's. No sé, sobretot les paraules que porten B alta o B baixa, i la C i la doble S. En aquest programa, a banda de tenir un lèxic ampli, sempre cal controlar un actor secundari, els nervis. A veure, arribo com no molt nerviosa, però quan entro i això ja una mica més nerviosa em poso, però després ja... Bé, la veritat, bé, sempre em poso més nerviós al principi, però després ja anem bé. Ara mateix bastant bé, però després ja veurem. Bueno, una de les dificultats sempre són els nervis, que tu vens aquí i saps que tens les càmeres i tot, però bueno, si ho saps més o menys negociar amb tu mateix, està molt bé. Una de les persones que té un rol important dins el format és l'Helena Carreras. A ella no se la veu en cap moment, però és qui s'encarrega de comprovar que els participants lletregen correctament. Doncs el criteri és que els concursants han de lletrejar les lletres en català, ho han de fer correctament, no es poden equivocar, no poden dubtar en veu alta i sobretot no poden corregir, no poden dir B alta, bé, doncs aquí es compta com dues Bs i no els donem per bona. Per les instal·lacions de la televisió local de la ciutat passaran 20 centres de la comarca, dels quals només en quedarà un. Podreu descobrir el guanyador a partir del mes d'abril. Serà llavors quan començaran les emissions del Picalletres per TV Mataró.